valencians i valencianes. Benvinguts al millor teatre de tota la comunitat. A l'amor! Aquesta setmana hem tingut l'honor d'entrevistar a la grandíssima dissenyadora de Rússia, Rodolfa Meikinov. Aquest ha sigut el resultat. Bon dia, Rodolfa. Com és la teva nova marca de trajes de bany? Com està? Va estar superbé perquè és nova ara i va tenir molt d'èxit. Sí. I ja està en el mercat? Sí, bueno, non reparti per l'altre serà. Va. Quins colors i textures ens dus? El color taronja, essencialment, el rosa pastel i el rosa choni, perquè jo soc choni, i l'estampa del pardo, pressupostament, perquè és que... Què ens dus en aquest look? Pues, es duc una falda i una jaqueteta, sí, xalequets, perquè no té manera. I es diu el Rodolfo Viniki, sí, perquè el Rodolfo i el Viniki, tot junt, pues queda superbé. I en què sabates es pots combinar? Efectivament no es deia rar de bancada. Molt bé. Perquè van nugades i es veu a la cinta. Vale. I aquí d'allà? Sí, és Rossi. Esta es la nova tendència que puedes es combinar faldes americanes d'estils Sí. en jerseis, de ratlles, perquè són molt... I bombatxet. Hem fet una nova col·lecció que tinc a leopardo, Sí. però és el començament. Molt bé. I l'última pregunta. Quin estil has pensat per a la nova línia primavera-estiu? Pues, per això que està clara. Principalment els colls volantets, perquè és que per la fira, el baile, pues, fan molt bé, evidentment. També vaig traure les noves ulleres, Que xules. que es diuen les rodolfines, Sí. perquè són, com dir-ho, són de leopardo. Clar. I de mosca, que també són molt Xules. Moltes gràcies, Rodolfa. I ens tornarem a veure. Vale, a la nova Has estat tendència. tot. Adeu. Sense paraules, per favor. Continuem. També tenim el gust d'entrevistar a una de les millors esportistes de la selecció espanyola femenina. Hola, Nadiuska, conta'ns com va començar tot, per favor. Hello, good morning. Pues la meva carrera va començar quan tenia 3 anys. Que ma mare pues, sempre posava música per a ballar i yo siempre seguía la corriente y bailaba. Entonces ma madre em va apuntar a una escuela de baile y com bé sabeu, yo ya sabía que tenía que tener un gran futuro a saber bailar. Molt bé, Nadiuska. Ara conta'ns quants concursos has guanyat. Doncs la veritat és que ja són hasta incontables. He arribat a guanyar un concurs a l'altra punta del món, a Xina, on les balladores són de lo més especials i sempre han guanyat aquestes coses. Entonces vaig arribar jo i vaig destacar i mira, com bé sabeu, em pesa el coll dels premis que guanyem. Molt bé, gràcies. Com tots sabem, tens una escola de ball. També t'has dit que organitzes molts festivals. Conta'ns com està la cosa. Doncs sí, fa sobre uns 15 anys vaig muntar una escola de ball propet de ma casa i tinc un grup de xiquetes de 13 a 18 anys on m'acompanyen a molts concursos i festivals i de normal sempre això guanyant, la veritat, són molt bones. Aquest estiu teniu molts llocs on anar a ballar? De moment ja ens han contratat un munt de comparses i de tot per així al seu poble a la festa que es diu Morts i Cristians, que suposa que la coneixeu tots molt bé. I sí, anem a Alcoi, a Benicolet, a Albalda i no sé, a llocs molt importants. Però també el més important és el projecte que anirem a Marinador. Eso. Molt bé. Ai, que bonic! La Lluca, molt bé. Una persona, per favor.
frustrante. Nice to meet you. Bye, bye. Perdoneu que se m'ha olvidat, mireu. És el nou uniforme de l'escola de ball. Escola de ball fantasy. Espera. ¡Ay, es que corre, van! La copa que vaig guanyar, és que és superguai. Van a les notícies del cor. Anem a fer les notícies del cor, en les que avui, sobretot, anem a parlar de mort i coses tràgiques. Molt tràgiques. Justin Bieber s'ha fet homosexual. Les seues fans van crear una web en la que es muntaven fantasies sexuals amb ell i ell, després de veure el resultat de certa web, no ha pogut evitar-ho i s'ha passat a la trasera. Així vos passem una foto de les seues fans desesperades. Després, per la nostra web ens han passat una foto de Paquirrin i una altra foto del metge de la Pantoja farà uns 25 anys. Jo vos deixo la foto i cada un que pensi el que vulgui. La tercera notícia d'avui i per a finalitzar ja és la professora que maltratava a la seva alumna. La seva alumna es va veure tan agobiada que es va suïcidar. Els seus pares no sabien el que passava, però per sort una càmera oculta va gravar tot el que passava a les seues classes. I així es deixem el vídeo i ja han finalitzat les notícies del cor. Moltes gràcies. We'll do it all, everything on our own. Bon dia, si tinguem l'informació meteorològica de demà. En tot el nord d'Espanya farà sol. En les Illes Balears nevarà. En l'est i el sud d'Espanya farà sol i núvol. I en les Illes Canàries plourà molt. Així acaba la informació d'avui. Fins demà. Bé, amics, així conclou el telediari d'avui. Demà, com sempre, a la mateixa hora, telespectadors. Un abraç i que passem un bon dia des de Around the World. No! Espereu, ens acaben de comunicar una terrible notícia. Passem a Palau. Espanyols. Espanyoles. Belén Esteban. S'ha mort.
música y me pongo a bailar. Sigo flipando cuando veo mi cara en el as. Últimamente las cosas cambian cada vez más. A veces pienso que algo malo viene detrás. Me siento como una colilla entre los labios al fumar. Me cuelgo de cualquiera que le guste trasnochar. Que inoportuno fue decirte, me tengo que